Volkswagen. Das Auto. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Internacional. Diuen, és de veres, lo millor ho tenim a casa. I si coneguem les nostres coses des de la Safor, estarà de categoria o no? A més, passem un bon ratet, d'això es tracta. Com sabeu, i tu què saps? Avui tenim, uns equips de concursants, això és internacional. Vegeu, si no, estos tres xicons, pareix que tenen sigut de la pel·lícula aquella, El Bueno... Estos són uns deportistes de categoria. Estos juguen al rugby, de fet, són integrants, components o membres, segons conforme se diga, del club de rugby La Safor. Esteu bé? Sí, estres jueu o... Sí, o de quant ell, jugant... Ell entrena. I és l'entrenador. Jo sóc entrenador de mister? Xiquets i de xiques i jugador veterà. Perquè ho dius tu, eres veterà, perquè ho dius tu. Perquè ho dic perquè jo. Perquè tens molt bona traça encara i encara es pegaries una palissa. Segur, segur. En el bar, segur. Sí. Entrenador és Bernat. Tu és Bernat, portes molt de... Mireu ahir la samarreta, fa Keep Calm and Play Rugby. Molt bé. Ai, en compte de les fulletres d'això, són tres pilotes de rugby. Se diuen pilotes, lo de rugby? Balons, boles, com ho vulguis. Home, boles. Balons, boles... Entre pilotes i boles estem al rugby. Pepinos, bueno, això que jugueu al rugby, que no hi ha manera de controlar-ho. Bé, és un esport de cavallers, tota la vida s'ha dit així, que encara que és un esport de contacte, és un esport de cavallers, sí o no? I de dames, també, perquè veig que hi ha també dones. Hi ha un equip femení. Hi ha un equip femení. I què tal, les xiques? Van bé? Van bé la cosa? Molt bé. Molt bé. I tu, Moncho, tu quina marxa portes? Tu què fas? Jo sóc flanker. Jo de flanker. Vale. Però és que no estem molt posats. En la delantera. Estàs en la delantera. En la delantera. Vale. També és difícil saber en el rugby qui juga de delantera i qui juga de defensa, perquè jo vos veig sempre tots a una pa camunt i tots a una pa cavall. Però hi ha un que corre més, no? Sí. I en la melee què fas? Eres el que està l'últim, el que està... No, jo estic en el lateral. Jo estic controlant l'eixida del baló. Correcte, l'eixida del baló. O sigui que si l'agarra el contrari, anarà pel contrari, i si l'agarrem nosaltres, anarà a apoyar. A mi m'al·lucina aquesta cosa que no... Encara que estigueu tentats, no hi ha manera de poder-la passar cap avant, sempre té que passar per carrer. Les jugades eixes de passar-se la pilota, a més, molt estètiques, i encara que es veus ahir... Si pegueu un colp, si poseu la cinta i això, però és un esport molt noblot. Ara s'ha de tindre bons bragons, efectivament, com té Moncho. Sí o què? Bueno, és de Bernat, tampoc són roïns, dic jo. Bueno, i Nacho, tu de què jugues? Jo de ala, però jo soc novato, porto un mes, així que encara vaig un poc perduet pel camp. Ala, vas correguent la banda? És com si fos un lateral de futbol en què puges i baixes, com si fos un carrilero d'estos. I si te ve Bernat, que ara t'ho ha fet un bou, què has de fer? Placar. Se placa de qualsevol puesto? Estic fent moltes preguntes, jo se nota que no tinc ni idea. De cintura per avall. Té que ser de cintura per avall, si no és falta. Si plaques amunt, inclús si plaques el coll, poden tirar-te el carrer. No, no, clar, això és una cosa realment... És un joc dur, però... No, no, en el placatge també passaran coses. En la melee no pregunte, en la melee no pregunte. Molt bé, Club de Rugby La Safor contra les xicones, encara que també imagina que hi haurà xicons, però tenim representació femenina de l'Associació Cultural Xeresa.
Esto veig xiquetes. Molt bé, molt bé. De categoria. Quin somriure, quina felicitat que tinc de tindre-vos així. Molt bé, s'enfronteu a un aguerrido equip, però bueno, si la cosa no es tracta de demostració física, sinó de coneixements de les coses de la nostra comarca. Mireu la representació que tenim de l'Associació Cultural Xeresa. Ella és Mar. Mar, m'han dit que és la ballarina del grup, no? Tu eres la que domines totes les modalitats de dansa. No? Què fas tu? A banda de ballar? Fonamentalment balles. Vale, però què balles? Pues funky. Funky? Ah, molt bé. Pensava que ballaves balls tradicionals, també fas algo? No. No. Funky? Un poc de clàssic, líric. Un poc de clàssic. Líric. Líric? Ah, n'hi ha ball líric. Ah, caram. I en què se distingeix el líric del clàssic? No ho sabia dir. Jo no sabia distingir tampoc molt del funky del líric del clàssic, però bueno. Això la professora. Això la professora, la que... Sí. Molt bé. I Mari Carmen? Tu què fas, Mari Carmen? Jo tinc una xiqueta que també balla en la mateixa associació i estic des de la directiva. En la directiva, molt bé. Però l'Associació Cultural de Xeresa, bàsicament és tema de ball o...? Sí, és de ballar. Són classes de ball. Són classes de ball. Són classes de ball. Correcte. De tota classe de balls, menys de la dansa espanyola, que n'hi ha una altra associació. Des de Xeresa, que es dedica a això. Vale. Xeresa, Associació Cultural de Ball, podríem dir, no? Xeresa, us dediqueu bàsicament a ajudar a les xiquetes també i anar amunt i avall. També fareu algun almorçaret, alguna cosa, dic jo, no, Marta? O què? Sí, no? També s'ajunteu, pares i mares i això. Molt bé. I el teu cas, Marta, també tens una xiqueta? Jo soc mare d'una xiqueta que balla. També. Líric? Podríeu aclarir-me això del líric? M'he quedat jo en l'enrúnia de... Què és líric? No, podries dir jo? Com si fos clàssic, però... Bueno, no, jo no ho sabem. No ho sabem. Sort que no és una pregunta de concurs, no, perquè sé. Si no... Teniu el ball líric. No, sí, està ahí la cosa clara. Bé, pues que vagi molt bé i comencem la primera tongaeta de preguntes. Per al Club de Rugby Lasafort. Preparats, xicons? Anem allà. Ja que sou un club esportiu, anem a veure què sabeu dels altres esports. Del vostre ja veig què tal, l'estòper... No, estòper no es diu. Què es diu que eres, tu, Moncho? Flanker. I això ho sabeu molt, però anem a veure. De quines modalitats esportives es composa el triatló? Tens. A veure. Natació. Natació de nadar. Carrera i bicicleta. Correr i bicicleta. Carrera i bicicleta. O córrer, efectivament, carrera. Però és carrera... Van quasi... Van mica marató, de personal. No ho sé, jo no sabia. S'ha de ser... S'ha de ser Iron Man, eh? Sí. Però, si diuen així. Efectivament, el triatló es compon de carrera, a peu, no tinc clar quina és la distància, natació i ciclisme. Són tios de ferro, certament. Primer encert, Club de Rugby Lasafort, diu, com li diuen... Imagina que és un home... dins de l'Ajuntament de Gandia, en el que teniu molt de tracte, dic jo, o no, depèn. El director general d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, a ell li diuen temps. Marcos Estrut. Sí que teniu tracte en ell. Sí. Deixem-ho en... Sí. Últimament molt. Últimament molt. Vale. Confia que per a bé. Sí, sí. Sí, absolutament. Sí. Molt bé. Tercera pregunta. Sí, efectivament, és Marcos Estrut. Director general d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, diu, quin nom rep l'estadi de futbol? Sou futboleros també, a banda del rugby? O aquest de rugby no és del futbol? No té per què. Ja pique ahí. No té per què. No té per què. No té per què. El Cinco Naciones és un gran espectacle i ja està. Tot és una qüestió de pilates. Pots anar a vore el Gandia, per exemple. Si anares a vore el Gandia, l'estadi de futbol poliesportiu municipal de Gandia, com se diu? Guillermo Lagüe. Per què? Pel futbol... Perquè va ser el que va fer l'estadi, no? Va ser el que va fer l'estadi? La constructora, vols dir? No, el mecenes o el que va fundar el club, una d'aquestes dues coses. Mecenes, fundar el club... No ho sé, ja no arriba. Correcte. Primer president, si estem veient una imatge, de l'estadi Guillermo Lagüe, sí senyor. Ja me'n recordo quan el Rayo anava per ahir en el cotxe, tu te'n recordes d'això? Sí. Bernat anava a fer futbol, ta-ta-ta-ta-tran, Estadio Guillermo Lagüe. Esta tarde a las 5:30 contra el Dense, club de futbol en el dia. El Rayo, m'he dit, senyor, és que tinc més anys que la Picó. Jo també. Tu també, a veure. Qui no se'n recorda, el mític Rayo. Efectivament, Estadio Guillermo Lagüe diu que Guillermo Lagüe fatàs. Va ser, efectivament, primer president
Bueno, primer, sí, tindríem lío, tindríem... Bueno, ell va entrar de president de la temporada 63-64 i efectivament es diu així l'estadi en el seu honor. Este, hauríem d'averiguar si realment va ser el primer president. Un altre dia ho preguntarem això. Segurament seria, no va ser el primer president, però sí, tal volta el més reconegut. No? Seria així, no? Per a la posteritat. Per a la posteritat. Molt bé. Segons resa el vostre himne del club de rugby Safor, què tres coses hi ha en la vida? Temps? Sexo, rugby, rock and roll. Necessàriament en aquest ordre? Necessàriament en aquest ordre. Sí. Sí. Les tres alhora. Sexe, rugby, rock and roll, sí senyor, és la resposta correcta. Molt bé. Seria molt d'atreviment per la meva part que fer un fragment, no molt, no cal ni que estiguera afinat, jo vos puc acompanyar. Podeu fer un fragmentet? És que no... Podeu fer un... Va, Moncho, Nacho, un fragment, un trossiu-ho, un trossiu-ho, va. Va, un trossiu-ho, va. Somos del rugby la Safor. Va bé, va bé, va bé. No? Encara no sabem molt, bueno, molt la lletra. Sí, no, el tono igual, ja. Somos del rugby la Safor. Vale, està ahí, anàvem bé. Ja està? Ja està, deixem estar. Va bé, el trosset del sexo rugby rock and roll, aquest trosset que fa com? És que és molt llarg, fins arribar ahí és molt llarg. Bueno, ja acaba, sexe rugby rock and roll, xim, pum, vale, molt bé. Tres coses hi ha a la vida, sexo, rugby, rock and roll. Tres coses hi ha a la vida, sexo, rugby i rock and roll. Perfecte. Bé, en música no aproveu, però en rugby va bé la cosa, correcte. Quin equip de rugby de la Safor, coneixeu bé els vostres contrincants i companys, segur que sí, ha ascendit esta temporada i juga segona territorial? Tavernes. Teniu clar? És el Tavernes? Sí. Tavernes RC. Sí. RC de Rugby Club. Si no pugem nosaltres, on ets, ni més. Són esta quadrilla? Sí. Esto es así? Sí. Oh, bé, coneixeu algú per ahí en la foto? Sí, home. Home, a veure qui conegueu ahí. Qui està per ahí en la foto? El nòvio de Cris. El nòvio de Cris. El nòvio de Cris està ahí en la foto. Hòstia, li diuen. Molt bé. Sí, sí, bueno, coneguem. Bé, la... Bé, mos coneguem. Sí. Molt bé. Hi ha xiquets, hi ha xicons. Si mos veu, mos mata. Bueno, de color, sí, de color negre. No? De color negre. Aquí n'hi ha tota classe de mescla en el Tavernes Rugby Club. I juga el nòvio d'aquí? D'una jugadora de rugby. D'una jugadora de rugby de la Safor. Ah, d'una jugadora de rugby de la Safor i el nòvio juga també a rugby? Sí, però al Tavernes. Ah, però no hi ha possibilitat de que... que vull dir que puguen... Fora del camp i mantindre. Fora del camp sí que podrien tindre una melé, però dins no. Dins no. Correcte. Una melé, o com se diu això quan tragueu de banda, que m'agrada també molt? Tuig. Tuig, correcto. Medio de tuig. Medio de melé, no, també. Medio de melé. Medio de melé no n'hi ha. Sí. Tuig. I el que, no, i el que trau? I el que trau, com es diu? El talona. No, sol ser el talonador. El ta... El talonador. Talonador. Talonador és molt bona, també. Talonador. Tuig. I si se posen tots allí, bom, i... Se poseu molts allí, però només pega el bot el de darrere. Ah, no? No. Hi ha unes claus que tu dius abans de traure, doncs espera un per un altre, vendre's jugar això. No n'hi ha res a l'azar, ahir. No hi ha res a l'azar. Rugby és un gran esport. Estem coneguent, a més, moltes coses del rugby. Sí, senyor. Sí, senyor. Medio melé. Una... Després preguntaré què és el medio melé, perquè esta, vos faig, és esta. Segons les regles oficials del joc de rugby de 2012... Ah, que hi ha unes regles de 2012? Van variant. Cada any es canvien. Cada any es canvien? Més o menys. No, el medio melé és el medio melé. No, no, això està clar. No anem canviant. Ah, vale, la touch és la touch. Però... Són normes perquè el xoc sigui més net. Més lent? Més net. Ah, més net. Ah, correcte. No paretat, sigui més ràpid, possiblement. Sí. Perfecte. Diu, quin és l'únic jugador que està autoritzat a consultar a l'àrbitre durant el partit? És responsable de l'elecció d'opcions relatives a les decisions de l'àrbitre. Home! El capità. El capità del vostre equip, qui és? Marcial. Marcial. Que és el mig de melé. El mig de melé. Marcial, tu que estàs mirant-nos, gran mig de melé, efectivament, el gran capità de l'equip de Club de Rugby La Safor. Correcte, 6 de 6. Magnífica, en fi, prestació que està donant l'equip de rugby en esta, la primera tongaeta, que sempre és la més fàcil, perquè sempre és aquella cosa de les preguntes que esteu més acostumats a això. En l'Associació Cultural de Xeresa esteu preparades? Bé, si algun dia voleu jugar a rugby, ja sabeu, teniu a 6 xicons, medio melé, en fi, tot el tema. Molt bé, anem allà. Diu, a quina advocació, és a dir, a quin sant està dedicada l'església de Xeresa? Sant Antoni.
Sí? Esteu segures, les tres? Segures. L'església és esta, que veurem ara en imatge? Sí. Sí? Dins hi ha una imatge de Sant Antoni. Correcte, efectivament, correcte. Sant Antoni de Pàdua, bonica. L'església, si estem veient la façana, i el campanar de l'església de Xeresa dedicada a l'advocació de Sant Antoni de Pàdua. Molt bé. La segona diu, quines activitats o cursos podem trobar, a veure, nomeneu almenys moltes, cinc, tinc així. A veure, activitats o cursos, un, dos, tres, respondre. Activitats o cursos que podem trobar a l'Escola de Música de Xeresa. En l'Escola de Música de Xeresa, almenys cinc. A veure. El fassolet. El què? Fassolet. Fassolet, bé. Jardí musical. Són els minuïus, no? Xicotets. Val. Classes d'instrument. Instrument, per exemple, dins l'instrument a... Una trompeta. La trompeta, correcte. Dins l'instrument a... A percussió mateixa. Percussió, correcte. Un concert. La banda jove de Xeresa. La banda jove de Xeresa. Correcte. Escolta, ja porteu més de 5, efectivament. Sí, sí, correcta la resposta. Des de banda, faltat algun instrument més, trombó, trompeta anomenat tromba, clarinet, saxo, flauta, muy bien, fassolet, la banda jove, molt bé, molt bé. Resposta completa. Resposta, comenci. Tercera pregunta, qui ha sigut la regina de les festes de Xeresa d'este 2014? La xicona li diuen... Ainhoa Castelló Mengual. Caram, coneixeu a la família i això... Xeresa també, com aquell que diu, doncs coneixeu, no sereu família, no, vinculats o això, però en fi, conegueu la família. Ainhoa Castelló, què més heu dit? Mengual. Mengual, la mare d'ella és Mengual, no? Molt bé, Ainhoa Castelló, Mengual, correcte. A veure, grup de balls, ja que estem en el tema del ball, l'hauria contestar exclusivament Mar, sense ajuda. Va, com es diu el grup de balls popular, balls populars, no? Va ser un popular. De Xeresa. Temps. Tens clar? Mar? Consultem a les mans. El grup de balls populars de Xeresa és conegut com el... Les danses. Les danses. O racó de la ferradura. O què? Racó de la ferradura. A veure, una miqueta més alt, podria dir. Racó de la ferradura. Racó de la ferradura, senyoreta, és la resposta correcta. Efectivament. Les danses. Racó de la ferradura. Ben dit, efectivament. Molt bé, Mar. La camisa i sa cara, ahí va, molt bé, però mira, sempre podes dir que contestar és una pregunta tu sola en un concurs de la tele, sí, en eixa que així en tòmbola, vaig anar un dia i molt bé. Hi ha moltes expectatives, pregunta número 5, posades en una activitat que tindrà lloc per primera vegada a la vostra població. Estem parlant del primer Mondúbel Trail de Xeresa, perfecte, molt bé, encara que ja... S'han fet així des de reconeixement per a fer, a veure quin itinerari, que passa per el terme, efectivament, per la bonica terme de Xeresa, sabríeu dir quina és la data oficial de celebració d'aquest esdeveniment esportiu? Esdeveniment juliol. Per si no fora juliol, penseu una alternativa. Per com és? No, no ho sé. Jo crec que és ara, novembre. Primer Mondúbel Trail de Xeresa està organitzat per a que siga... Home, compte que està rematant-se garbes, no? Novembre és novembre. És una pregunta? Una resposta. És una resposta. Val, anem a veure, tindríem que convindre un dia. No dic que vagis mal, però hauríem de convindre un dia. Un dia... 26. Vull dir, compte que està novembre, està Tots Sants, no? Sí. Tots Sants no pot ser, perquè sempre tens que anar a portar això, cementeri i això. El 8 de novembre. El 8 de novembre? A veure. Vull mirar ahir què diu? Ui! El 8 de novembre, efectivament, molt ben contestat, és correcte, és correcte. Sí que tapa la de baix perquè si no la veu, efectivament. No m'ha donat sense mirar. No l'ha vista. Mira, no l'ho vista, este és el cartell, si estan els patrocinadors, efectivament. Quina xamba que heu tingut, ja ho podeu confessar. Sí, sí, sí. Dies de novembre 31 i diuen elles el 8. Efectivament, 8 de novembre, la primera edició del Mondúbel Trail de Xeresa. A veure, en un marge d'error de... 300 habitants, molts habitants en sou a Xeresa. Temps.
2.221. 2.221. Dades de... De avui. Heu fet recompte? Heu posat a tots en fila? Bé, correcte, marge d'error no calia. 2.221. Però dades d'avui de què? On hem preguntat les dades? No, que hem preguntat a l'Ajuntament. Heu preguntat a l'Ajuntament. Molt bé, molt bé. Jo tenia així 2.268. Es veu que algú ha decidit anar-se... Bueno, les dades no coincideixen, en fi, lo que siga, en fi, lo que siga. Elles ho sabran, que són d'allí, van a comptant este matí, 1-1. 6 per a l'equip de Rubi, correcte, 6 per a l'equip de Cereza. Això va molt bé, la primera tongaeta de preguntes. I ara ens preparem per la segona ronda. Anem allà. I la segona ronda l'encetem ara, com sempre, de la mà de... Mira, jo sempre dic el mateix, tu fes el que vulguis. Però si tu necessites canviar-te les rodes, que te miren lo de l'oli, vols un taller de confiança en piles, Turauto. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. I la pregunta Turauto per a segons del rugby va i diu: quants quilòmetres hi ha sempre? Sabeu que la pregunta Turauto, que està en piles, és de piles a... On mon anem? Des de piles... casualment, a Xeresa, en un marge d'error de 5 quilòmetres. Temps. Quants quilòmetres hi ha de piles a Xeresa? De piles a Xeresa en un marge de 5. Penseu-ho bé, pegueu-li voltes. En Xeresa hi ha club de rugby? No. En piles tampoc? No. Aquesta és en la Safor, diguem, de greu... Sí, són tots els pobles. Correcte. Bueno, excepte el de tavernes. Cert. A més de la Safor, però... Bueno, però tenim que vos estima de també. Tots els 20 quilòmetres. Compteu, a veure... Dius... Aniries... Saps? De temps. Per la Nacional? Tinc que hi hauré 10. El que dius? Muy bien, efectivament. Muy bien, Calafat. Perquè tindríem Xeresa al costat del carrer i esperaries per Nacional, pam, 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 no? Piles, passaries, tac, tac, tac. Travessaries, ara, rodaries, hem fet això. Això? Sí, diguem un poc menys. I tiraries... I si en l'autopista... Oh, n'hi ha quilòmetres, no... Bicicleta ho heu fet mai? A veure. Donem la resposta. Dona una resposta, Nacho, va, tira-li. 33. 33? Osmec, 33? Home, 33 acabaríem quasi en Cullera. Vull dir, Cullera estaríem ahir, estaríem en Favara, pan més, pan menys. Vosaltres, Xeresa, Piles, vau fer molt. Sou molt de Natura Auto des de Xeresa. O tornar. En 5 de diferencial, com estaria això, xicones? 20. Quant? 20. 20? Sí. És una pregunta? No, una resposta. És una resposta. I és la resposta... Correcte, efectivament. 17,1, el marge d'en 5, vull dir que ahí està la cosa. Efectivament. Bé. Tu dius anar i tornar. Bien, Nacho, bien, anar i tornar. Clar, home, de piles, caram, 30 quilòmetres mos plantem ben bé, en Favara, quasi, ben bé. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. Bueno, pregunta... Per a segons de Rubi ja vegeu que hi ha possibilitat de rebot. Bé, de quin municipi... No, Rubi no, les segones de Xeresa perquè l'han encertat, però i ara els toca d'elles. Muy bien, muy bien. De quin municipi... A veure, sí. De quin municipi... A quin municipi pertanyen les pedanies de les Folles o Pla de Corrals? Sí, Madera Ventigna. Heu anat al Pla de Corrals mai? Sí, sí. Ah, sí que heu anat, molt bé. Vosaltres també heu anat? A berenar la mona, jugar a rugby, no? No. I fa Bernat fa... No. Tu sabràs que has anat a fer el Pla de Corrals. Efectivament, Simat de la Valldigna és la resposta correcta. Muy bien. Recentment, rugby, la Safor, el passat 18 d'octubre, es celebrava a Oliva el concurs de pebreres farcides. Som molt amants de les pebreres farcides? Sí. De 0 a 10... Un 10. Un 10, sí. Però la pregunta és, sabeu de què van farcides, les pebreres farcides? D'arròs. D'arròs. Entonyina de sorra, arròs. Arròs, verdura. D'arròs. Més coses, sabeu? Entonyina de sorra. Entonyina de sorra, efectivament. Sabeu més?
Fer sols. Fer sols, de careta, moviment. Faltaria... Això verd. Això verd? No vull ser el nom. Verd? Tomaca? No, el pebre. Tomaca va per damunt. El pebre ja serà. No. El pebre ja va per fora. Ma abuela es fa més moix, fica... Pesos? Això, els pesos. Ah, pesos. No m'hi sé el nom. És una idea, és una idea. Molt bé, efectivament. Tenim magnífiques parelles partides, tots els ingredients que hem anomenat. I segons la iaia de Moncho, no li discutiu mai una iaia una recepta, li posa pesolets. No... Res. Saps què em passen els pesos? Que quan estava a Madrid, anava més enllà a l'antena, on sí, bueno, anava jo a dinar, havia un puesto i s'hi posava. Fideuà. A la fideuà li posaven G, i pèsols, i li tinc al pèsol una certa, però si ta iaia fa la primera partida amb pèsols, això ho tindrem que provar, claro que sí. Xicones, pregunta, diu, sabríeu nomenar almenys dos pobles, que formen part de la Vall del Vernissa? Temps. Vall del Vernissa, dos pobles. Anem a veure, són un, dos, tres, quatre, cinc. Són cinc. Vall del Vernissa. Penseu en el Vernissa, val? El riu Vernissa. Llocnou i el Fauir? És una pregunta? No sé. És la resposta, intuïsc. Llocnou i el Fauir. Alguna més? Rotavà. Castellonet. Te'n falta un només. Ui. El Miserà, correcte, són els cinc que efectivament que conformen la Vall del Vernissa. Ben contestat, el Fauir, el Miserà, Castellonet, Llocnou i Ròtova. Perfecte, molt bé, no en que en sabien dos. Ah, doncs quan he fet la pregunta era com si vos haver dit... Jo n'he dit, però no m'havies dit dos. Baile lírico, sabeu que és baile lírico, igual, el mateix. És qüestió d'anar pensant, va dir, ara el Vernissa, el terme... Efectivament, la Vall del Vernissa, el Fauir, el Miserà, Castellonet, Llocnou i Ròtova. Besos per a tots els pobles de la Vall del Vernissa que esteu veient-nos. Pregunta per al rugbi, si vos agrada la natura, que segur que sí, segur que alguna Pasqua heu estat en la Puigmola. Sí o què? Aquesta imatge que ara vos tirarà el tio Estrugo, bueno, esta també és una bonica imatge, bonica imatge del trio, quin raconet més bo per anar a almorzar, anar a fer una paelleta, molt bé, però a quin terme municipal pertany l'àrea recreativa de la Puigmola? Temps. Bart. Correcte. No hi ha discussió. No hi ha discussió. Quina molla, aquesta cosa. No hi ha discussió. No sé què estava pensant jo. Bueno, igual té. Efectivament, a Barx, per tant, l'àrea recreativa de la Puigmola. Efectivament. A veure, xicones, quin important... No falleu ni la pregunta. Això com és? Quin important esdeveniment per al món empresarial, ojo, xapista, de la comarca es va celebrar el 14 d'octubre a Beniarjó. Temps. Faes. No? Què m'has dit? Faes. Les Faes. No, Ximo. Ximo. Què m'has dit que fan? No sé, no és l'associació Faes. Entrega de premis als empresaris. Faes. Has dit així, no? Dius, no, què m'està dient? Format. FAES, efectivament, és la Federació de... Empresaris. Sí. Empresaris, i fan, què dius que fan? Entreguen un premi als empresaris, no? Als empresaris, potser, més innovadors o... Sí, sí, està molt correcte, efectivament. I se diu Gala FAES, efectivament, la Federació d'Associacions Empresarials de la Comarca. Què? No se ho tenen preparat? Sí, senyor. Com li diuen... Ah, mira, no. Sí, este home... Tenim així una imatge? Qui és? Això no va dir res. Li diuen Javier Planes. Javier Planes. I és alcalde de... Temps? Este home és alcalde de... No ho vist bé? Digues lo que vulguis, tio. Dis algo. No volen res. A veure, dis algo. De Daimús. De què has dit? De Daimús. Ha, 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 ha.
Estic per... perquè no tinc el mòbil. Si no, li tocaria Planes, te'l posaria per telèfon perquè ell mateix et diguera que efectivament és l'alcalde de Mont. Tira-li! Anem a veure. No és mal que estàs així. Esta per la dels quilòmetres, eh? Sí, sí. Una per l'altra, eh? Ahí s'ha reivindicat. Sí senyor, Nacho, sí senyor. Tenies alguna idea o has tirat arreu? No, arreu, arreu. Sabia que no era de Gandia, que no era del seu poble, de Miramar, així no que... Si no és Gandia ni Miramar, Daimús, tira-li. Està per ahí. Molt bé, Javier Planes, alcalde de Daimús. Che. Xicones, Associació Cultural Xeresa diu, en quin municipi, fins fa 3 anys, es tirava una traca molt, en fi, coneguda i estimada pels aficionats a la pólvora, anomenada quilomètrica, per motius obvis, des de la plaça del poble fins a l'ermita, de la plaça del poble fins a l'ermita de temps. Xeraco. Xeraco. Som veïnats. Tenim anat. No? Esteu molt convençudes, però jo no tinc aquesta resposta així. Tinc una altra. No dic que no, no, ara ho podem parlar, que no ho facin a Xeraco, però... Vinga, podries. Heu anat a la quilomètrica alguna volta? No, però ho sé. Anem a veure, Bernat, hi ha coses que ho pots saber per experiència pròpia, que jo sé que tu eres molt rodat, però en este cas, no. Ho saps? Perquè no, sí. Ho sé. Que ho sap. Ho sap. A Potries, efectivament, a Potries. Des de la plaça del Port fins a l'ermita, la quilomètrica es disparava fins fa 3 anys a Potries i actualment no es fa per qüestions de seguretat, per temes de... d'incendis. Temes de seguretat i d'incendis. Lo de Xeraco, per què ho dic? Perquè és un poble que té molta tradició. També tiraven una quilomètrica a Xeraco? Sí. Però no sé si encara la tiren o què. Tindrem que averiguar. Home, Xeraco és un poble amb un to tronador perquè el Sagrà la traca a Manta. Es fan un concurs de mascletà, és estupendo. La corda de Xeraco és magnífica. Però, en fi, es tractava efectivament de la de Piles. Preguntàvem per la de Piles, encara que averiguarem si en Xeraco es fa aquesta quilomètrica. 10 per part del rugbi, 10 per a Xeresa. Che. Bueno, avui tenim un concurs de molta categoria. I ara que arriba, ara arriba un momentet molt bonic també, i és que a veure si i també des de casa es pot jugar, que és reconeixes este poble? Veus ahí, estes ulleretes? De firma, de marca, de categoria. Home, estes concretament són... Para que són xules, eh? Emporio Sport Italy. Estes que tinc així també són d'Emporio Sport Italy. T'agrada altra marca, per exemple, t'agrada Tommy Hilfiger, t'agrada Dolce Gabbana, Loewe, Ray-Ban, la que vulguis. Compres unes ulleres de marca en cristals progressius i te regalen unes altres en cristals progressius gratis. Sí, això com pot ser? És real, això passa, efectivament. Tens que anar a Vision Audio i demanar, jo l'oferta que he vist ahir en el programa de Ximo, aquestes ulleres que diu que trau que en cristals progressius i me regalen unes altres, molt bé. On estan, per si no ho saps? Estan al carrer Benissuai número 2 i també en el Grau, en el carrer de la Verge, del Grau de Gandia, efectivament, en el carrer de la Verge o de la Mare de Déu, també s'hi val a dir. Efectivament, reconeixes el teu poble, vinga, va, anem allà. Ara n'hi ha una cosa molt important i és el tema de les mans. Jo em poso molt pesat en això, però, en fi, tingueu les mans... En fi, relaxat, exactament, no, una manera relaxada. I després, quan acaben les imatges, no quan reconeixeu el poble, això ho guardeu. En el moment que jo dic temps, és el moment que se pot apretar el botó, val? Vinga, a veure, sabeu quin poble és este? Ah, mira! Tu veus això? Jo ja sé quin és. Bueno, tinc que apuntar, però a banda... Ah, hi ha el polígono, també. Temps! Quin poble és? El Real. De? De Gandia. Sí, senyor, molt bé, correcte. Ben dit, sí, senyor, Moncho. I Bernat Llinat que te creia, no? Moncho que diu, sí, el Real de Gandia, és resposta correcta. On us reconegut? Algun raconet, algun lloquet, alguna casa? Per la redona que he eixit i per el parque. Pel parque, correcte, molt bé. Ahí estava també el polígono, podia ser identificatiu, alguna de les cases. Sí, molt bé. Estem parlant del Real de Gandia. Bé, pum, per a segons del rugby. En rugby, punt és punt, no? Sí. Punt, molt bé. Poble, punt.
Poble. Carrer una més bonic, eh? Pobles, temps? Moncho? Villalonga? Pues no t'hi havia anat dient que no. De tota manera, podeu apretar i consultar mínimament, eh? No. Sabeu que es tracta de... Benirredrà? No. I este Potries estan dient, Potries, home! No sabeu que... Potries! Correcte, sí, sí, sí. Bueno, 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 va el tercer. Vinga, va, anem a veure. Tira-li, truco. Mochulí. Ah, amigos, redones. Reconocibles, eh. Quin poble és? Temps. Beniflà. Tac. Sí, senyor. Muy bien, ahí. Mucho ahí. Mucho ahí, Bernat, efectivament. Parlant de Beniflà. Correcte. Beniflà. En F de Flà. Beniflà. Correcte. Molt bé, molt bé, molt bé. Sí, senyor. Sí, senyor. Bueno, anem a la següent rodaeta de preguntes. Estes són les 10 últimes. Van en pulsador. Això va ja duelo final. Vinga. Tindràs que canviar-te de cotxe igual, tens el cotxe ja antic, dius, tinc el cotxe més de 10 anys, encara va el Renove, Joaquín, sí, encara va el Renove, 2.000 euros que te donen, però ara vols un cotxe, per exemple, un cotxe que siga segur, estable, còmodo, però no vull gastar-me molts diners. Ah, però un cotxe alemà i fiable, el que jo te recomano, tu fes el que vulguis, però el que jo te recomano, per motor, per seguretat, bueno, que és una passada, el Volkswagen Polo, és menudet, però és a manoset, és un cotxe que va de categoria, no consumis molt, va estupendo, i a més té moltes, saps allò d'extras que pots demanar? Mira, n'hi ha una cosa que diu càmera marxa atràs. Mira, jo per exemple, igual la teua dona no, perquè ella conduís molt bé, però tu eres torpon, i la marxa arrere dius, doncs tens una càmera i t'ajuda en l'aparcament. Bueno, per difícil que sigui el lloc, pots aparcar en la càmera, aquesta càmera exterior que té el Volkswagen Golf. Vale, jo voldria preguntar, on tinc que anar, Joaquín, a preguntar per el tema? Gandia Motors. Ah, sí, home, i 5 cap a València, molt bé. En la Gran Via Marquès de Bairén, número 30, allà està Volkswagen, preguntes de categoria. Te van atendre de si dius que vas de part de... I tu què saps? I parles de... Descuento, això ja t'ho arregles tu i això, d'acord? Però te trataran molt bé. Bueno, anem a les últimes preguntes. Ah, ojo, marcador, efectivament, això està molt bé. Gràcies. 12 punts tenen de moment els xicons del rugby, Club de Rugby La Safor, i les xicones de Xeresa, de l'Associació Cultural Xeresa, estan ahir, 12 per 10, 10 preguntes en joc. Vinga, va, a veure qui guanya. Ui, que se veu Beniflà. Que se me veu el Beniflà. Bueno, anem a veure, primera pregunta. Ara ja és mans fora, val? Jo dic temps i en seguida pam, si ho sabeu. A veure, pobles de la comarca de la Safor, 4, 4 pobles de la comarca de la Safor, que comencen per B. Temps, xicons. Beniarxó, Beniflà. Sí. Benirredrà. Sí. I Berreguard. I Berreguard. Ai, falta una. Berreguard. No vull dir, és B de... Berreguard. Beniflà també ho heu dit, no? Sí. No falla Beniflà mai, eh? Correcte, efectivament, sí senyor. Benifairó, Barç, efectivament. Berreguard, Benirredrà, en fi, hem dit uns quants. Molt bé, comencem per B. Correcte. Va la següent pregunta. Vegeu així molt telesat a fort, cada dia. Cada dia no, perquè no us ve mal, però vegeu prou. Vegeu el programa de Purinalla. Sí, hombre, 7 dies, el magazín 7 dies. La pregunta del magazín 7 dies, ella ho sap molt bé.
L'equip de producció de 7 dies també ho sap molt bé. Però vosaltres sabeu, Purinaya, cada dia, quantes entrevistes fa? Temps? Quantes? Cada dia 7. 7 entrevistes! I ho fa 7 dies, 7 entrevistes, caram. No dic que no estiga bé, estaria de categoria. Igual es faria un poc llarg, però no és la resposta correcta, perquè Purinaya ne fa... 2. Tu contestes sempre, Bernat, com deixant-te caure, com dient. 2. Seguretat. En seguretat. La seguretat que dona vore cada dia 7 dies de Purinaya. Correcte, efectivament. Correcte. Purinaya. Ah, clar, no estava jo entenent, mentre jo estava així fent l'explicació, vosaltres estàveu mirant ahir els xicons del Rubi, molt templats i tal, resulta que Marta se'n va, fa xiqui, xaca, senís de plano, i se'n va a Xuxa Calafat, que la tinc així, bueno, està ella fent tot el marxol, i diu, Purinaya mata. I que jo no havia caigut, que efectivament, probablement sigueu amigues, només que amigues, exactament. Perquè en Ceresa ja se sap que és tot una gran família. I Purinaya dirà, com que set? Set? Tu vols matar-me a mi del programa que me dure de llarg que sigui el programa? Tu no mires mai el programa. Set continguts, home, a lo millor. Set continguts ja em semblen molt inclús, però entrevistes ne fa 2. Puri. Puri, carinyo. Marta ha dit 7. T'ha quedat clar? Home, no passa res, un fallo el té qualsevol, Marta. Vols dir alguna cosa en la teva defensa? No. Puri estarà mirant-te. I pots dir alguna cosa? M'ha confundit. Puri, no passa res. Ha sigut una... els nervis del directe, ja volia dir 2, però li ha eixit 7 perquè s'ha confós el dia i això. No passa res, no hi ha ningú problema. Te convida a una paella i ja està arreglat. Ho arregleu en una paelleta. Ai, no ho pillava jo, no ho pillava jo. I si ha fet. Bé, quants metres de platja té Almoines, temps? Xicones? Quants metres? Metres de platja d'Almoines? 5. 5? No, és correcte. Ai, metres, no? 0. No té. Sí, senyor. Ah, clar, quantes xicons han dit. Claro, 0. És això, tu de dos. Este és efectivament una bonica fotografia aèria d'Almoines i la seva carència absoluta de platja, efectivament. Prop de Beniflà. Prop de... Vicino a Beniflà, que dirien els italians. Sí, efectivament. No en té cap ni un, efectivament, de platja Almoines. Espai que fem algunes preguntes trampa. Sí, sí. Talla-la. Ador, antigament, està bonita, quin altre poble tens, xiques? Palma. Palma, per això moltes vegades diu Palma i Ador. Palma i Ador. Palma i Ador. Població, punt per a les xicones de l'Associació Cultural, dir-li cultural, dir-li de ball, de Xeresa. El Cria la Contesa. El Cria la Contesa, el seu terme municipal, hi ha moltes ermites, temps. Una. Just one. No és correcte, xicones? Dos. Dos. Que serien... Jo perquè ho tinc així apuntat, també us ho dic, perquè no conec bé el terme del que hi ha la contesa, com mereixeria la de Sant Miquel i la dels Sants de la Pedra. És correcte, dos ermites hi ha el terme, efectivament, la de Sant Miquel i la dels Sants de la Pedra. Bien, cert per les xicones de Xeresa. Pregunta número 6. El passat mes de juny es va celebrar un important esdeveniment esportiu anomenat Cotif Youth Cup Gandia. Va congregar al voltant de 80 equips de 14 països, encara que la seu és Gandia, es va dur a terme en altres poblacions de la comarca. Digueu almenys 2, temps. Rugby? Va. Oliva. Oliva. I Almoines. No. Rebot. Oliva i Berroart. Ai. Sobrava Oliva. No, és que s'ho va bé, Oliva sempre va bé, Oliva és un gran poble. No, és que, no, però no. A més de Gandia, sí Bellreguard, sí Almoines, Daimús, Real i Benirredrà. Bueno, pregunta fora.
no encertar ningú dels dos equips, va la número 7. Mireu aquesta platja, mireu aquest lloc paradisíac. Està en la comarca, no tens que anar al Carib, no tens que anar, no tens que anar lluny. El tenim en casa. Val? És la platja... Ah, vale, puc dir. És la platja Terranova. Ara sí que estem en Oliva. Ara estem en Oliva. Vale? Platja d'Oliva. Terranova, l'última d'Oliva. Val? En si a tu agarres voreta mar, passejant, passejant, cara al nord, cara a València. Passes este riuet que has vist i te trobes en quina platja? Nosaltres, l'Aigua Morta. Que pertany a? El cementeri, jo crec. Era com a Oliva. Serà d'un terme municipal. Piles, piles. Oliva, sí. Oliva. De què? A Oliva, no? Estàs en Oliva, passes el poble, Piles. A veure, Moncho, explica-li-ho tu. Estàs en Oliva, passes el riu, la següent platja, és terme de...? A la següent... De Piles, hem dit. De Piles, heu dit? De Piles, home, clar. Anant pac al nord, passes el riu municipal i estem en Piles. Avui a Porta, el cementeri... Va confundir. Vale, Bernat. Ha apuntat algo. Efectivament. Sí, sí. En la de Piles. Muy bien. Autor, literatura, autor saforenc. Va escriure Tirant lo Blanc, temps. Rugby. Ting dong, correcte. Ràpids, a més han estat de Sicón, Joanot, Martorell. Sí senyor, me queda... Només la última pregunta, me queden dos preguntes. Algo ha passat en una pregunta. Una de sí la passa cap allà. Vale, entesos, entesos, entesos. A veure, mirem esta imatge. No? No mirem ninguna imatge? Sí, no passa res, se pot mirar, se pot... Però no, no passa res. Mireu-la, tranquil·lament. Mireu esta imatge, ja està, vale? Ja està. Trugo, ja l'hem vist, ja l'hem vist, primo, ja està, ja l'hem vist, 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 ja l'hem vist. És molt habitual trobar-la en la comarca. De quina planta parlem, temps? Què és això? Què és això? Què és? Contesta. Què és? Era romer? No era romer. Què era? El azar? No. No, azar. Tu sabies. No. Això que vas per la muntanya en estiu, en pantaló curt, i te fas les cames... D'argilagues, efectivament. Argilaga. Però ja els teníem fora. Estava fora, estava fora, eh? I hem contestat un equip romer i un altre equip azar, efectivament. Quan era argilaga, quan era argilaga. Bueno, bueno, bueno. Anem a veure. Anem a veure. La pregunta de Gandia. Anem a Gandia. Ens ubiquem davant de l'Ajuntament de Gandia. Davant de l'Ajuntament de Gandia tens allí una estàtua que representa aquí, temps. Rugby. Sant Francesc de Borja. Sí senyor, efectivament. Estàtua de Sant Francesc de Borja. Segurament les xiques han passat moltes voltes per allà, anant al centre, amunt i avall. I molt reconeixible aquesta estàtua dedicada a Sant Francesc de Borja. Bueno, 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 ja s'ha acabat. Escolta, hem tingut un estrès a última hora, eh? Hem pegat un bon apretó als xicons del rugbi, les xiques de Xeresa ho han fet, però que molt bé. Associació Cultural i de Ball de Xeresa, 12 punts. Club de rugbi, la Safor, 18... Com es diu el que feu? Assajos. Assajos, muy bien, 18 assajos, correcte. 18 per 12, xicons del rugbi, podeu donar-vos un aplaudiment als dos equips que ho feu de categoria. Heu concursat. Mel, especial, i... Ah, i ara que tens regals, correcte. Anem destapant? Vinga, va, doncs tenim ja el... Pane de regals, això. 4E. 4E. El teu caràcter, Nacho, em sona a mi molt bé. Com pare o alguna cosa... per a dinar o per a sopar, aneu ahí, toqueu el blanc i blau, soparet. No, no, ha demanat ell. Ha demanat ell, i de Bernat i Moncho ja estan compollant-se i entenen això. Ell és el novato. A veure, xicones. Pues estem fent a veure qui va venir. No, ell és el novato. La B3. B3. Molt bé. És un llenet de dimensionat, que vos ho digueu que són de categoria, eh? Mel de Romer. Xicons. D7. D7.
set. Mira, un cheque de regal de 50 euros y tienen que hacer algún arreglo allí. 30, 30. Ah, 30. Ah, vale. Perdona que te a esta distancia, no sé. Tiene que hacer qualsevol arreglo allí en, no sé, en els vestuaris o algo, necessitem alguna cosa. Sí, lo mateix. Para soler. Molt bé. Xeresa, quan vegueu? La E5. E5. Mitjanetes, se'ns han passat. Dos pizzes, ja podeu anar tocant si voleu. Segons. F6. F6. Ara què passa? Que va el novato o no va el novato? El novato no va. La meva dona està aquí també. Bernat i la seva dona per decisió facultativa. Molt bé. Xiques. E3. Avui que tenim la llamada. Mira, va bé, fer-se la netegeta, escolta, una revisioneta, això va de categoria. Xicons. 1A. 1A. Estic mirant el tenat, no sé de què és. Figura africana de Africart. Però si voleu fem una rifa o ho poseu a casa, com vulgueu. Xiques. La D2. No hi ha discussió qui va a l'espai, no? Mari Carmen i Marta? No. O què? Bueno, ja veurem. Ja veurem, ja veurem. Xics. C2. C2. Ensaio. C2 ha dit? Què torna a dir? C2. C de casa, 2. 20 euros, en Paco Moragues, subjecte de decoració, tot el mobiliari, disseny interior i això. Xiques. La G4. G4. Afuera. Les famoses cistelles variades d'Expo Prado, que són com les de Nadal, tu, de categoria. Molt bé. Ja està al final, vosaltres, xicons. Ja mos toca. C4. Molt bé, posa't un 40. A la volta que aneu, dit, xe, Paco. Se ho arregles ahir per 40 euros. Vosaltres? Sí, sí, no, ja esteu fins al final. Ah, un altre més. 7B. Lo que m'has dit? 7B. Ah, vale. Si me dius el número primer, si me dius la màquina... Ah, pues, vale. Te diga que no teniu la... mi clínica dental, la neteja. Més. F3. El novato s'ha quedat sense pitxes. Més. A veure. G7. Amigo. Si a la de Ramiro estem parlant d'un postre excepcional. Més. Queden molts? Aquest, hi ha un? Una. Una mosca. D5. D5. Toqueu a Calistro, restaurant Calistro, xe. Darrem a casa. Sopar o dinar, un menú per a dos. Ja arregleu-se vosaltres com està el tema. Que disfruteu molt de regals. Ho hem passat molt bé en la vostra companyia. Molts besos per a Purinalla, per a Xeresa. Que ho passeu molt bé, Mar. A veure si te vegem en algun, en fi, gran escenari. Com a primera ballarina, eh? Que ho vagi molt bé, Mari Carmen. Gràcies a les tres. Nacho, Moncho i Bernat. El dia que vulgueu, al rugbi no, però al futbolí podem quedar. Que estigueu bons i que... Com heu quedat en esta... Com va la Lliga? Esteu bé? Esteu en Champions? Com va la cosa? De moment els xiquets estan guanyant-ho tot. Molt bé. Ells, sèniors, portem un partit perdut i un guanyat. No està mal. I Nacho, com és novato, jo està ahí portant el banderí. Espentant. Moltes gràcies als dos equips per vindre i a vosaltres per passar-ho bé ací en Tele7 Safor. I tu què saps? La setmana que ve més. Au, adeu!
¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.